La setmana 5 del Joventut Badalona l'enfrontarà en Eurocup al Besiktas Istanbul i en ACB al Baskonia. Per part d'Eurocup, el Besiktas Istanbul té el mateix balanç que el Joventut, 2 victòries, 2 derrotes. És un equip molt ofensiu on destaquen els triples primers de la competició, 42% d'efectivitat, i és un equip on forcen moltes pèrdues i només concedeixen un 25% en triples als rivals. Per contra, és un equip que pateix molt en el rebot i que li costa fer rotacions àmplies durant els partits. Destaquen l'ex-Múrcia Dustin Sliva, 10,2 punts, 5 rebots, 37% en triples, el base Derek Needham, 13,2 punts, 5 assistències i 37% en triples, i l'ex-Berti Negre, Conor Morgan, 10,8 punts i 4,2 rebots amb un 36% en triples. La penya intenta jugar amb el seu joc interior fort, Pustovoy i Tomic, i esperar que Gates demostri que té la talla per frenar els seus 4 rivals. També el perímetre, on tiradors com Rivers si surt, Dodson, Robertson i Hanga han de contrarrestar el potencial de l'equip turc. Per part ACB, el Baskonia és un rival que està en dolç. 2 victòries, 2 derrotes. Ve de guanyar el Real Madrid i el Barça. I a més, està contrarrestant molt bé les baixes, com per exemple Sedekerskis, un dels seus millors jugadors que està a baixa. Es basa en el trident Donta Hall, Chima Moneke i Timothée Luvalu-Cabarrou, el francès, que realment és un jugador molt important, molt perillós i capaç de fer qualsevol cosa a la pista en anotació. Últimament els està sortint cara Trent Forrest, que està optimitzant els minuts que Baldwin, lesionat, li està deixant. Tot i que Marcus Hogan és un jugador que no està fi, sempre és un problema per qualsevol rival. Però la penya tampoc ho té tot negre. 3 de les darreres 4 visites a terres vitorianes s'han saldat en victòria verd i negra. A més, la penya té jugadors alts, jugadors interiors que poden contrarrestar el potencial que té l'equip de Pablo Lasso, i té jugadors de perímetre capaços d'anotar i treure del partit els jugadors vitorians. La importància serà els alers. Gates, Hanga, Crack i si juga Busquets han de ser molt importants per evitar les penetracions i el joc de rotació que té el conjunt de Pablo Lasso. Important i vital treure una victòria.